Quin paper juguen els ajuntaments? En el cas de Llinàs, com a municipi que acollirà, quin és el paper que juga? El de tramitador del procés. Uh -huh. o sigui, hi ha unes persones privades, en teoria, una empresa privada, i la Federació Catalana, que actuen de manera consorciada per promoure aquest projecte. Aquestes, aquestes institucions ho presenten a l'Ajuntament, l'Ajuntament admet el procediment i comença, el mateix Ajuntament de Llinàs, a modificar el seu pla general li diuen el que es diu una modificació puntual, eh? perquè només respecta a un, un petit tros de terreny de l'Ajuntament. Aquesta modificació puntual que permet, que volen? Volen canviar les claus urbanístiques d'aquell indret per, a part de ser connector biològic, especial de protecció de les zones eh, de boscos i de camps, per permetre la instauració d'una nova clau urbanista, que seria la de circuit de motor. Eh? Aquí, ja comença, aquí ja comença la primera contradicció, quan, sense canviar l, l, el caràcter no urbanitzable. Uh -huh. eh? Clar, aquí comença el primer contrasentit, com pot ser que en un espai no urbanitzable, de protecció i tal i qual, pugui fer-se un circuit de motor de 13 hectàrees amb el seu hotel, amb els seus pàrquings, amb el seu restaurant, amb els seus edificis que van anexes a aquest projecte, no és només un circuit, és tot una, un complex. Allà ja dormiran els pilots, practicaran càrting tots els dies de la setmana, no només un dia de la competició, Allà hi haurà soroll, activitat, durant tots els dies de la setmana, durant tots els dies de l'any. Eh? Arran d'això, clar, aquesta modificació eh, la comencen a tramitar molt ràpid durant l'estiu, nosaltres comencem a presentar al·legacions, l'Ajuntament de Llinàs no ens accepta cap de les al·legacions, diu que tot el que puguem al·legar ho alegarem que ho al·leguem més endavant, quan es sigui la fase de projecte, que és l'actual, actual. Uh -huh. eh? per això presentat alegacions ara també. Però en aquell moment, aquell primera tramitació de la modificació del pla, eh, aconsegueixen eh, aprovar-la parcialment. Per què dic parcialment? Perquè quan es modifica puntualment aquest pla general, també va paral·lel un pla especial, que és el que explica quins usos es poden fer en la modificació aprovada. O sigui, aquest es permet en la modificació puntual fer un circuit de motor, però anexa va un pla especial que defineix quines coses es poden fer i quines no en aquest circuit. Aquest pla paral·lel, aquest pla especial, està aturat, no està aprovat. Per tant, podríem dir que la modificació inicial que semblava aprovada, de fet, no hi és. No està aprovada, perquè li falta tot el pla especial. I per què està aturat el pla especial? El pla especial està aturat a l'espera de que Medi Ambient ara faci el dictamen sobre si els promotors en el seu estudi d'impacte ambiental general han complert les prescripcions que li van marcar recentment o no. Per tant, no ha passat per la Comissió d'Urbanisme de Barcelona encara? El pla especial està aturat per la Comissió el... d'Urbanisme de Barcelona. I, el... I el pla... a l'espera del dictamen de medi ambient. I el pla parcial la la modificació puntual del Allò està en teoria s'ha aprovat, uh -huh. però clar, allò no pot tirar endavant si no s'aprova el pla especial, eh? Són uh -huh. dos figures que van juntes, eh? Qu quins quin, uh, quins arguments uh, quan suposo que eh uh, parleu amb, amb l'ajuntament de de Llinars, o intenteu parlar, eh, uh, quins arguments us donen a l'hora de no voler de no voler escoltar doncs la la veu d'aquí suposen en aquest, en aquest circuit de motor? Bé, ells plantegen que si ells fan les coses dins la normativa vigent i la Generalitat els va aprovant els processos, ells no tenen per què aturar. Suposo que creuen que això portarà beneficis econòmics pel poble, no? Sí. Eh, D'entrada, el primer que plantegen és que el fer-se aquest circuit internacional de cars a Llinàs col·locarà el seu poble a Llinàs en el mapa. Eh, és la frase que va fer servir l'alcalde. Situarem Llinàs en el mapa, com si ja no estiguessin. És eh? pues un plantejament de, quasi, quasi de, messiànic una mica. Eh? Mm. Eh, bueno, també saber que el de Llinars també ha fet un auditori que se l'ha dissenyat un prestigiós arquitecte internacional. Vull dir que entre tot dins una filosofia eh? de, del que ells consideren que s'ha de fer per situar -se el seu poble al mapa. És discutible, cadascú té la seva opinió. Eh? I en, eh, en quin, ara mateix, eh, en, quin punt, en quin punt estem, en quin punt està la plataforma i com se suposa que han de transcorrer doncs, aquests, aquests mesos que, que venen? Sí, eh, es va fer la primera fase, que seria aquesta modificació puntual i el pla especial que s'ha aturat, i la segona fase, que és la fase de projecte, en la qual la, els promotors ja van presentar el projecte constructiu definint tots els ets i els uts. Quan van presentar aquest projecte, medi ambient els hi va dir que alto, que com que estaven, volien fer un projecte en una zona no urbanitzable, eh, s'havia de fer un estudi d'impacte ambiental, en el qual es complís una sèrie de requisits que en el projecte que havien presentat no hi figuraven. Quins? L'acústic, el de mobilitat, perquè suposa un increment de mobilitat que no està resolt en la fase que els el projectes que han fet ells. Eh? No diuen què passarà. No ja coneixem què passa actualment. Sabem les cues que es formen a la sortida de l'autopista quan hi ha eh, el centre comercial de la Roca, quan la gent... va... Bon, Imagineu-vos allò, si incrementem els dies de competició internacional en el qual es viguin 2.000 cotxes més. Allò serà un garbuix. A banda de que el tràfic, ells fan un plantejament de que aniran per per camins rurals, però nos sabem que el tràfic, per lògica, atrevessarà el poble de Cardedeu i el poble de Llinàs, amb la qual cosa també complicaran la dinàmica viària dels dos pobles. Mm -hmm. Eh, altres aspectes que els hi marca el medi ambient és la qüestió de la qualitat de l'aire. És una zona que està molt propera a l'autopista, diferents paràmetres de pol·lució ja estan per sobre del permès legalment. Per tant, si incrementem pràctica de motor amb l'escap dels gasos, però sobretot amb les rodadures dels pneumàtics, la emissió de partícules, encara s'agrejaria molt més aquesta eh, sortida dels paràmetres màxims tan fixats. Eh? A banda d'això, hi ha tota uh, diferents qüestions del tipus de construcció que volen fer, si està permesa o no, hi ha una multitud d'aspectes que estan allà contemplats. Doncs, tots aquests requisits que els va posar Medi Ambient han obligat al promotor a reformular el seu informe d'impacte ambiental i a tornar a presentar-lo. Això en aquest informe, diferents persones, institucions o ajuntaments han presentat al·legacions dient que aquest informe incompleix i per què els paràmetres que havia donat Medi Ambient. Tot això ara ho ha d'estudiar Medi Ambient i dictaminar si realment compleix o no compleix els requisits mediambientals eh, d'impacte, els diferents impactes. En eh? el cas de, de, de Cardedeu, eh, uh, quin, quin paper està jugant l'Ajuntament com, afectat per la proximitat, bàsicament. Sí, eh, l'Ajuntament des del primer moment ja va fer també eh, al·legacions als diferents moments, eh, el juliol, ara també ha fet eh, al·legacions i, i hem fet també al·legacions a la modificació de la xarxa de tecnificació. Hem dit al començament que la, la Secretaria d'Esports ho volia posar això al regedell. Això va ser en un pla que ells havien fet l'any 2006 al sortir-los malament la jugada, eh, han reformulat el pla, han fet una segona modificació i el dia 1 de març la van presentar pel govern, sense que tampoc aquesta modificació hagi passat cap tipus d'estudi d'impacte. Davant d'aquest fet, hem tornat a fer al·legacions a aquest aspecte concret, eh, dient la llei del 2009 sobre la llei d'impactes ambientals marca molt clarament que aquests plans sectorials han d'estar sotmesos a estudi d'impacte ambiental. I això la Secretaria General d'Esports s'ho ha saltat absolutament. Per tant, pot ser que sigui una mesura eh, totalment eh, no vàlida. Eh? Aquesta, a, aquestes al·legacions s'han presentat com a plataforma o com a ajuntament? Cadascú va presentant, i com a entitats, eh? com a partits polítics, com a entitats mediambientals, també com a particulars, també hi ha gent que ho ha presentat, a cada Fase del procés, hem respost amb al·legacions, amb recursos, eh? cadascú des del seu àmbit. Eh? Mm -hmm. consideràvem que quantes més persones o entitats presentessin recursos, es veuria més clar des d'allà dalt que no hi ha un consens territorial. No estem d'acord amb aquesta ubicació. Per què? Perquè és una de les coses que diuen la Secretaria General d'Esports Esportiu, si, sí, si hi ha consens territorial, tirarem això endavant, si no, no. Doncs vinga, demostrem que no hi ha consens territorial. Com? presentant multitud de recursos de diferents àmbits, més ja. institucionals o més